Hola, bon dia. Som els representants de la ciutadania adolescent de Barcelona. En aquest projecte han participat diferents centres educatius dels 10 districtes diferents de la ciutat. Durant aquest curs hem treballat diferents temes de la ciutat de Barcelona. Amb aquest vídeo us volem explicar el viatge que hem fet conjuntament, posar-nos en comú sobre una temàtica a millorar de la nostra ciutat i que ens inquieta a totes. Us compartirem les principals problemàtiques que ens han cridat l'atenció sobre aquest tema i les propostes que hem prioritzat i detallat que creiem que poden ajudar a millorar la ciutat de Barcelona. Com us han dit, en aquest procés hem pogut fer debat sobre aquelles temàtiques que ens preocupen de la nostra ciutat, des d'aspectes relacionats amb el medi ambient, passant per necessitats que detectem sobre igualtat i diversitat, o sobre allò que trobem a faltar en relació a les activitats esportives. Després d'un període de votació, decidim Barcelona el tema que va coincidir més va ser benestar i salut. Les inquietuds que heu identificat sobre benestar i salut no tenen a veure només amb l'atenció psicològica o física, que també. Per nosaltres la mirada de benestar i la salut de les persones va més enllà i passa per altres elements. Hem resumit aquestes inquietuds en 7 grans grups. Espai públic amable, millorar l'estat dels carrers i places, equipar-los i mantenir-los, i per poder passar-hi l'estona de qualitat, amb bancs, zones verdes, animals, neteja, senyals, etc. Fer accessible la pràctica d'esport. Fer més gran les zones on es pugui practicar l'esport gratuïtament per a tothom, tant en equipaments com en zones públiques. Qualitat de l'aire i mobilitat. Facilitar l'accés a un transport públic ben repartit i accessible, econòmicament i en qüestió d'ubicacions de les parades. L'accés a l'atenció mèdica i als medicaments, salut física i mental, falta de recursos d'atenció física o mal repartits. Accés a l'atenció psicològica. Falta de millorar la difusió dels programes d'atenció que ja existeixen, així com millorar el treball de consideració de les malalties de salut mental. Falta de llocs on socialitzar i fer xarxes entre adolescents. Cures. Entre la ciutadania, falta espais segurs on recórrer en cas de necessitat. Fer accessible la pràctica d'esports i ampliar les zones on poder fer-ho gratuïtament i públicament. Qualitat de l'aire i mobilitat. Facilitar l'accés a un transport públic ben repartit i accessible econòmicament i en qüestió d'ubicació de les parades. Els canvis que es poden fer a l'espai públic. La primera cosa és identificar els espais abandonats. El segon tema és del projecte de voluntaritat per plantar arbres. El tercer tema és la identificació de carrers que necessiten millorar, amb la fi de que les voreres siguin accessibles, que estiguin ben il·luminades. El quart tema és la implementació de campanyes de bonificació per incentivar el reciclatge. Relacionades amb la mobilitat i la qualitat de l'aire. Elaborar algun tipus de campanya de conscienciació perquè els adolescents vagin caminant amb bici o amb transport públic a l'escola. Llistes de música temàtica per fer més agradable el viatge al metro, com una espècie de vagons temàtics. Relacionades amb la salut mental, donar més visibilitat als espais joves a través dels instituts, campanyes de conscienciació sobre el consum de tabac, drogues i alcohol. Xerrades de sensibilització sobre el col·lectiu LGTB, prevenció del maltractament, efectes de les xarxes. Després de parlar amb els tècnics referents amb salut mental, per saber quines propostes podrien desenvolupar des de l'Ajuntament i quines, ja que tenim un projecte actiu, proposem desenvolupar prioritàriament zones verdes en espais abandonats, millorar amb els espais públics, assensibilitzar il·luminació, visibilitzar els recursos pels joves vinculats a salut mental. El que volíem fer per al nostre projecte és fer 2 zones diferents, una per ús dels ciutadans i de les persones que vulguin passar, parcs, bancs, fons i una gespa que es pugui trepitjar i per fer pícnics. Una altra zona més natural que és com per fer cases d'espècies autòctones, aus urbanes, amfibis, perquè puguin viure i també podíem plantar diferents varietats de plantes, arbres, flors. Estaria bé que hi hagués espais diferenciats
Per una altra part, l'Ajuntament aprofita alguns solars i no caldria fer res per obtenir-los. Només caldrà demanar permís a les propietats privades, parlar amb els propietaris. Més varietat de vegetació, protegida per tanques perquè no es faci malbé. Podria aprofitar per fer zones esportives com bàsquet, futbol o voleibol. Perquè necessitem espais d'estada per joves que siguin amables i així aprofitar espais abandonats o en desús. Ho imaginem amb fons, bancs distribuïts de manera lògica, una gespa fàcil de mantenir, s'ha de poder trepitjar, passar bé el temps i descansar. Arbres i vegetació. Poden haver-hi espècies autòctones, coloms, aus urbanes, amfibis. Caldria, doncs, adaptar els espais perquè hi poguessin viure, més varietat de vegetació protegida, per tanques perquè no es fessin malbé, 2 zones, una paisatgística i una altra per l'ús, aprofitar per fer alguna instal·lació esportiva per bàsquet i futbol i altres esports. També és la casa d'alguns animals i els nens podrien fer malbé les instal·lacions per ells, com caixes, nius, etc. Estaria bé que hi haguessin espais diferenciats, zones per a gossos diferenciada de la zona per la gent, perquè la convivència sigui bona. Hi ha molts llocs, hi ha una sensació, un altre arrabal al centre, en Trinitat Vella, en Trinitat Nova, també hi ha una gràcia i hi ha un per Numància. Són solars molt grisos on hi ha molts immobles i que es poden aprofitar aquests espais. Doncs caldria comptar amb el veïnat, saber la seva opinió i informar-los. També tindríem que informar l'alcaldessa i que ens donés la seva opinió, i després també necessitaríem el suport i l'opinió d'altres entitats com empreses que dirigeixen zones verdes o altres empreses com de construcció, etc. Es podria començar aviat, al desembre de 2022. També dependria de la titularitat i depenent de com creixin les plantes, més o menys uns 2-4 anys, també dependria del tamany del parc. L'objectiu d'aquesta proposta és millorar l'accessibilitat i la seguretat a la ciutadania de Barcelona, sobretot a les persones més vulnerables com poden ser les persones grans o els adolescents. Les necessitats a cobrir que hem detectat han sigut la poca il·luminació en algunes zones de la ciutat en les que la sensació d'inseguretat és major. Volem augmentar la llum sense augmentar la contaminació llumínica. A més, també hem detectat que hi ha zones de la ciutat on el tamany de les voreres és insuficient per al pas còmode dels vianants, tant les persones normals com les persones amb necessitats específiques. Recursos necessaris, materials i recursos humans. Fer un estudi de tipus de carrer i zones a il·luminar, per poder il·luminar-ho segons les necessitats i característiques d'aquest espai. A més, es podria també fer un estudi de l'època de l'any i l'època del dia. També considerem important per fer una revisió de les bombetes i tipologies dels fanals que existeixen actualment a la ciutat de Barcelona, per estudiar si són adequades o si aquestes es podien millorar, ja que existeixen moltes zones que consideren que estan malament il·luminades o directament ho estan. A part de la il·luminació, com a motiu d'inseguretat de la ciutat de Barcelona, considerem que s'ha de fer una revisió de les barreres arquitectòniques de l'espais públic. Fer un estudi de carrers que es troben deteriorats, carrers que presenten desnivell en les voreres, punts crítics que dificulten la mobilitat i el trànsit d'aquelles persones amb mobilitat reduïda. Les zones on hem detectat que hi ha una manca d'il·luminació són les que estan pròximes a alguns parcs. A més, hem detectat que les zones properes a les escoles tenen vores de massa estretes i, per tant, insuficients per arribar a l'escola de manera segura. Creiem que caldria que sigui l'Ajuntament qui desenvolupi aquestes accions per tal de millorar la qualitat de vida de la ciutadania. Pensem que hauria de ser el més aviat possible, ja que és qüestió urgent de que afecta a tota la ciutadania, en especial els adolescents que surten al carrer de nit per arribar a l'escola. El que nosaltres proposem és visibilitzar els recursos per a joves vinculats amb la salut mental. L'objectiu de la nostra proposta és donar eines als joves per poder gestionar temes relacionats amb la seva salut mental. Per això pensem que s'han de comunicar els recursos existents perquè arribin a més joves. Sensibilitzar sobre salut mental per trencar amb aquest tabú. La Covid i el confinament ha afectat la salut mental i molts joves es troben sense recursos i sense saber
que poden rebre ajuda. D'aquí que les taxes de suïcidi hagin augmentat. El primer és sensibilitzar el professorat, després que hi hagi més tractaments per a la salut mental dels joves i finalment que hi hagi més professionals i més recursos a l'institució. Bàsicament fent xerrades participatives i dinàmiques fetes per professionals de psicologia i psiquiatria. També volem que els espais, com per exemple tutoria, siguin utilitzats amb els alumnes, com per exemple que ells posin els seus problemes en una bústia i que així sigui un espai obert per parlar-hi. Estaria destinat principalment per joves per poder diagnosticar-los i saber què els hi passa i entendre'ls abans de que sigui un problema molt més gran del que podria arribar a ser. I en part també va per al professorat en general, ja que els cursos o les activitats, les xerrades, ajudarien els professors a identificar si hi ha algun problema amb algun alumne d'ansietat, problemes de depressió, etc. Donar una oportunitat d'ajuda a aquests alumnes. L'Ajuntament ens hauria de donar aquests permisos per fer-ho i també els professionals haurien de preparar aquestes xerrades, activitats tant per alumnes i professors com també famílies. Volem que a tots els serveis públics es gaudeixi una educació i bona salut mental. Veiem que això és necessari perquè les nostres generacions han augmentat molt les taxes de malalties mentals i tot això i per tant necessitem més serveis del que necessitaven les anteriors. Per tot això necessitaríem diners, sobretot per pagar els professionals que s'ocuparien de fer aquestes xerrades. En part que ens els podria donar la Generalitat, dels fons que tinguin per als serveis públics, però en el cas de que no arribin, també nosaltres podríem ajudar fent diferents activitats com fèries o concursos, serien sobretot per recaudar diners per a aquesta causa. Pensem que és interessant implementar-ho als centres educatius per assegurar la participació i assistència de tots els joves. Doncs necessitarem personal de l'Ajuntament per així augmentar els recursos i tenir més professionals de la salut mental. També professorat per fer formació i perquè puguin donar suport a l'alumnat quan hi hagi algun problema de salut mental. També persones usuàries, és a dir, els adolescents. I finalment un punt jove com a referent per l'atenció de la salut mental de tots els joves. Pensem que la implementació hauria de ser progressivament. Primer, xerrades de certs cursos com una prova pilot i després augmentar el nombre de classes. Ens agradaria poder presentar-vos durant aquest mes de maig aquest vídeo i totes les conclusions a les que hem arribat. Faré una conversa de retorn i resposta amb l'Ajuntament, si és possible, durant el juny. Moltes gràcies per escoltar la nostra veu. Esperem que ens recolzeu en aquest projecte important. Gràcies també als professors i al nostre comitè d'alumnes que està ajudant a aquest projecte. I a totes les persones que han participat o participaran en el projecte. Fins aviat! Moltes gràcies, fins aviat! Fins aviat!